més, ja fan 16 anys, mos torna a estendre la mà, una mà solidària a Projecte Homo amb aquesta col·laboració. És una campanya solidària guapa perquè amb €1 tots els clients d'Eroski poden participar, per això li deien quadernet solidari per acolorir de quin color és la vida, poden participar en el sosteniment de Projecte Homo Balears. Milers de persones que malauradament necessiten de l'ajut de Projecte Homo i, bueno, donant color, no? De quin color és la vida, per un lema per persones que a moments no viuen colors, sinó viuen traços de vida amb molta foscor i grisos. Per tant, molt agraïts a Àlex Fito, el dibuixant, molt agraït a Eroski, als caixers i les caixeres de tots els supermercats, bueno, a tots els que fan possible tot això. Moltes gràcies. Bueno, la veritat és que la col·laboració que tenim amb Projecte Homo ja fa 16 anys està institucionalitzada, diria jo, no? Els nostres clients ja l'esperen, perquè realment els que donen l'euro són els nostres clients, que són les persones que realment són generoses amb aquesta entitat, que jo crec que ho són perquè li reconeixen tota la feina que fa Projecte Homo durant tant d'anys, no? Per Eroski, la veritat és que per nosaltres això forma part dels nostres valors, no? Els nostres valors està escrit que hem de col·laborar amb les societats on fem negoci, i a Balears tenim un bon negoci i per tant volem col·laborar molt amb la societat i amb les institucions que fan feina a les illes. Bueno, això és quadernet, cada vegada que passis per caixa, el nostre equip de caixes t'oferirà un quadernet per €1 i el 100% de la recaptació, fins als 40.000 euros que han fet els quadernets, anirà per Projecte Homo. Normalment és juliol i agost, però sempre ho fem fins que se venen tots. A tots els eroskis de les Illes Balears, Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Bueno, el primer missatge que li dic als nostres clients és moltes gràcies per 16 anys de donar per Projecte Homo i esperem que aquest any siguin igual de solidaris. Molt bé. Pues, estic molt orgullós perquè sé que cada any sabem bastant i la gent és molt solidària a Mallorca i que m'hagin donat l'oportunitat de fer dibuixos per ajudar a Projecte Homo m'ha fet molt feliç. Jo, de fet, inclús ja estic mig ficat allà de dins amb altres temes i quan ho veus de prop, la veritat és que t'alegra la vida. No, sí i no, però m'ha agradat molt perquè mostrar imatges de la nostra terra, edificis i paisatges sempre s'ha agraït, no? I bé, és una aportació guapa. Bé, hi ha dibuixos de diversos pobles, de Pollença, d'Artà, hi ha edificis com la Catedral de Palma, bueno, he fet un varietat així d'arquitectura dibuixada, no? De les illes per qui s'anima a colorear això, perquè que no siguin sempre en personatges, no siguin sempre altres coses.